for the sun. It's waiting for you. I'll be clothed in shorting your name. But you don't understand. Come on, let's wake up. Baby, wake up. Wake up. Així que sou de Torelló, no? Com l'Osona Rigui, de la mateixa terra. De la mateixa terra. Això és que Rigui, que ho porteu per una mica pel rotllo de l'Osona Rigui, o que us ha encomanat? No, ja érem d'abans, eh? Sou d'abans. Home, ja m'imagino que us senteu grandeta, ja, més grandeta que el festival. Sou festivaleros, vosaltres, o...? Porteu el festival al sac? Una mica sí, eh? Fiesta, fiesta. Fiesta, fiesta. Fiesta. Sí. Quan acabeu els bolos... De baix, de darrere, davant... Escolta, això de paparazzi... Per què? Vosaltres sou els culpables de la mort de Lady Di. La vam empaitar fins a la mort. Hi ha gent que diu Lady Di, que us vagi molt bé tot, eh? Molt bé, moltes gràcies. Sí, que us aplaudeixi molt la gent i tal, que això sempre s'agraeix. Molt bé, doncs. Endavant amb el programa.